Bon dia a tothom. Benvinguts i benvingudes a la sala de premsa del Centre de Dades per les Eleccions al Parlament de Catalunya. Aquesta és la primera compareixença prevista per tal d'informar de la jornada electoral. Aquí, al Centre de Difusió de les Eleccions, instal·lat al Parlament de Catalunya, ja tenim les dades sobre l'inici de la jornada electoral. A les 8 del matí, a les 8 hores, han començat a constituir-se les meses electorals. A les 9 hores del matí s'han constituït el 90% de les meses electorals dels diferents col·legis electorals del conjunt de Catalunya i en aquests moments ja tenim més del 99% de les meses electorals constituïdes. En aquest sentit, voldria destacar que les meses dels col·legis administrats electrònicament es constitueixen més ràpidament. És a dir, aquests col·legis, com saben vostès, funcionen en 7 municipis, un per cada demarcació veguerial de Catalunya. Aquest sistema, com vostès saben, s'ha instal·lat en 7 municipis, al Prat de Llobregat, al Baix Llobregat, a Vic, a la comarca d'Osona, a la Bisbal d'Empordà, al Baix Empordà, a Lleida, al Segrià, a la Seu d'Urgell, a l'Alt Urgell, a Montblanc, a la Conca de Barberà i a Tortosa, al Baix Ebre. Totes les meses dels col·legis administrats electrònicament s'han constituït al 100% a les 9 del matí, a excepció dels de la ciutat de Lleida. En aquesta ciutat, a Lleida, algunes de les meses es gestionen sense els mitjans electrònics, tal com es fa a la resta de municipis de Catalunya de les 7 demarcacions veguerials. La raó ha estat que algunes de les targetes del cens que subministra l'Institut Nacional d'Estadística eren errònies. Per tant, el cens de les meses que se subministra electrònicament no es corresponia amb els electors de les meses. En relació a les incidències, els voldria informar, només comentar, de fet, de manera anecdòtica, els 3 casos que tenim notificats per la Direcció General de la Policia del cos dels Mossos d'Esquadra. Dir-los, per exemple, que un col·legi electoral ha aparegut amb silicona als panys. Aquest col·legi està situat a Barcelona, al districte d'Horta-Guinardó. A Badalona un col·legi ha quedat sense subministrament elèctric i aquesta eventualitat s'ha solucionat de manera molt imminent. I també dir-los que en un col·legi electoral de 9 barris, a la ciutat de Barcelona, no hi havia la documentació electoral disponible en el moment de la constitució de les meses. Estava ubicada en una sala del costat i fins que no s'ha localitzat no s'ha pogut reprendre. Per això, per tant, han endarrerit de manera molt puntual, com dic, anecdòticament, la constitució de les meses d'aquest col·legi electoral. En relació al dispositiu de seguretat per la jornada d'avui, els voldria destacar que el nombre d'efectius per la jornada d'avui és de prop de 7.000 Mossos d'Esquadra. D'aquests 7.000 Mossos d'Esquadra, més de 3.500 formen part del dispositiu específic per les eleccions. A més, dir-los que el nombre d'efectius de policies locals i de vigilants és de prop de 2.000 efectius. És a dir, en total hi ha prop de 8.500 efectius policials que treballen avui, durant tota la jornada, per vetllar per la seguretat durant la jornada de les eleccions al Parlament de Catalunya. Vull recordar també que, per tal de garantir que aquest procés, el procés es desenvolupi amb fluïdesa i per tal de resoldre les possibles incidències, també comptem amb prop de 5.000 representants de l'administració als diferents col·legis electorals del conjunt de Catalunya. I vull recordar també que per difondre, per fer arribar la informació electoral durant tota la jornada de les eleccions, es posen a la disposició de tota la ciutadania diversos canals d'informació. Aquests canals d'informació són el web d'informació electoral, que es va posar en funcionament el mateix dia de la convocatòria de les eleccions, és a dir, el passat dia 5 d'octubre, també el web de resultats provisionals, que s'ha posat en funcionament amb l'inici de la jornada d'avui, amb l'inici de la jornada electoral, i també existeix un canal d'informació per SMS i un canal de resultats provisionals també per dispositius mòbils. I per acabar, dir-los i recordar que el Departament
de Governació i Administracions Públiques, responsable de l'organització de les eleccions al Parlament de Catalunya 2010, ha fet un esforç important perquè tot estigui a punt, tot vagi bé pel bon funcionament de la jornada d'avui, de la jornada electoral. Els detalls de tota aquesta informació i més els poden trobar, com saben, al web electoral parlament2010.cat. Si hi ha qualsevol qüestió, qualsevol pregunta que vulguin formular, tenen la paraula. Passaria, doncs, ara a donar les dades concretes. Sí. Passaria, doncs, a donar les dades concretes de la constitució de les meses en concret. Passaríem primer a Catalunya, la pantalla. Bé, a Catalunya, doncs, d'un total de 8.000, el conjunt de Catalunya, d'un total de 8.032 meses, se n'han constituït 7.966. A Barcelona, d'un total de 5.697 meses, se n'han constituït... Hauríem de tirar una mica enrere, sisplau. No. A Barcelona. Repeteixo, a Barcelona, d'un total de 5.697 meses, se n'han constituït 5.668. A Girona, d'un total de 820 meses, se n'han constituït 808. A Lleida, d'un total de 560 meses, se n'han constituït 551. A Tarragona, d'un total de 955 meses, se n'han constituït 939. I repeteixo, a Catalunya, d'un total de 8.032 meses, 7.966 meses constituïdes. Ara sí, passo la paraula a qualsevol pregunta o intervenció que vulguin formular. Sí, hola, buen día. En primer lugar, me gustaría saber si hay alguna razón técnica para el retraso de esta primera rueda de prensa y, en segundo lugar, si se sabe la razón de estas 66 mesas que de hace un buen rato que no se constituyen. Gracias. Sí, la primera pregunta no l'he entès, sisplau. No he entendit la primera pregunta. El retard d'aquesta roda de premsa, si és per alguna raó tècnica o... Bé, no s'ha produït cap retard. Crec que amb la roda de premsa vam dir i vam anunciar que tan bon punt tinguéssim tota la informació que ens vingués dels diferents col·legis electorals, dels diferents meses electorals. A partir de l'obertura i la Constitució informaríem, per tant, és el que hem fet en aquest moment. I, per tant, la constitució de les diferents meses s'ha fet amb tota normalitat, per tant, ja estava en més del 99% dels casos i hi pot haver petites situacions de petits retards produït per qualsevol petita anècdota a l'hora de poder accedir o bé qualsevol qüestió de tipus menor. Però, en tot cas, no hi ha hagut cap, com he comentat abans, cap fet destacable des del punt de vista de les incidències i es poden limitar amb aquests 3 col·legis electorals de manera anecdòtica. Sí, volíem saber si a Lleida, en el cas de Lleida, com es farà en la resta de la jornada. Si es tornarà al sistema electrònic o se seguirà manualment. Sí, a Lleida s'està, abans que res, dir que s'està votant amb total normalitat i, per tant, hi ha meses que ho estan fent amb el sistema de col·legi d'administració electrònica i, per tant, que ho estan fent en plena normalitat i altres col·legis que ho estan fent en aquest moment amb la manera habitual, la manera convencional. Per tant, no hi ha cap tipus de problema des del punt de vista de la jornada electoral i de la votació per part dels electors. Alguna qüestió més? Ho deixaríem aquí. Moltes gràcies.